Bon dia a tothom, gràcies per estar alguns de nou aquí a l'estand de la Diputació de Barcelona en aquesta tercera jornada de la Smart City Expo. Una jornada que avui hem programat en temes que vinculen sobre l'eix de la tecnologia. Abans de començar amb aquesta primera sessió, volia agrair també als companys de la xarxa que estan aquí, que han estat també aquests tres dies gravant totes les presentacions que s'han fet, i aprofito per recordar que totes aquestes presentacions les podrem trobar d'aquí a un parell de setmanes al portal que té la Smart Region Barcelona, al seu canal de YouTube. Per tant, totes aquelles conferències estaran disponibles per a tothom perquè puguin ser vistes aquelles que no us heu perdut o que no heu pogut veure. Bé, tenim aquí l'Anna Romero, cap de Serveis de Societat d'Educació de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, i la Núria Gabernet Díaz, cap de la Unitat de Recursos d'Educació Ambiental de la Diputació de Barcelona. Ens explicaran el projecte Ecopunts Gaia, i per això dono pas a la Romero. Bon dia. Sí. Sou tots d'aquí, crec, no? Tothom entén el català. Perfecte. Val. Abans hi havia aquí dues senyores. Bé, doncs jo només faré una introducció del projecte que ha fet. Ha estat la Diputació la que realment l'està liderant. Aquest projecte va sorgir d'una iniciativa conjunta fa dos anys, perquè tant la Diputació de Barcelona com l'Àrea Metropolitana gestionem diversos programes educatius. En el cas de l'Àrea Metropolitana gestionem un programa que rep anualment 49.000 visitants i que sobretot es coneix per les visites a les instal·lacions d'aigua i de residus, però que en els darrers anys ha anat introduint temàtiques més innovadores i d'interès, com per exemple el canvi climàtic, no? En el cas del canvi climàtic, doncs és un risc ambiental molt difícil d'explicar. Avui no tenim temps d'extendre'ns en el parquet o en aquest detall, però en el seu moment ens vam plantejar de fer activitats especialment adreçades a aquesta temàtica per mobilitzar també d'alguna manera el compromís per l'acció de les persones, no? I vam veure que segurament el sector de la ciutadania que estarà més afectat en el futur per aquest canvi climàtic, que són les persones que tenen 15 anys, sovint quan ens hi adrecem fem servir activitats educatives molt clàssiques, no? I bueno, amb la Núria i una tècnica de l'Àrea Metropolitana que avui no ha pogut venir, vam estar pensant doncs, de quina manera ens hi podíem adreçar, no? Llavors una idea va ser utilitzar doncs, les TIC com a mitjà, no? I d'aquí va sorgir la idea de fer una app que anés dirigit a aquest segment de la població i que de manera lúdica, gamificada, introduís la problemàtica del canvi climàtic, no? Que és el projecte que avui us presentarà la Núria. I a més aquesta app té un dels mòduls o una de les possibilitats que és a través d'una doncs, exploració del territori, dels municipis, que les persones que la tenen instal·lada en el seu mòbil introdueixin doncs, una sèrie de punts o d'establiments que es poden considerar sostenibles, no? I que aquests establiments després es plasmin en un mapa que es pugui consultar. Aquest projecte que esperem posar en marxa aquest any és un projecte molt col·laboratiu que requereix doncs, alimentar-se de tots els usuaris de l'app i de les persones que participen en aquesta mapificació, no? Ja per acabar, només dic que és un projecte que intentarem linkar amb la web que té l'Ajuntament de Barcelona també d'iniciatives sostenibles perquè d'alguna manera hi hagi tota l'àrea i tota la província mapificada. I dit això, li passo la paraula a la Núria que us explicarà el detall del projecte. Gràcies. Bé, bon dia. Se sent bé o...? Vale. Jo, bueno, conjuntament amb l'Àrea Metropolitana, des de la Diputació, hem estat impulsant i apostant per aquest projecte. Se sent ara? Sí? Va bé. Abans de començar a explicar-vos què és, com s'estructura i com funciona i en què consisteix, m'agradaria començar pel per què estem aquí i per què justament aquí i ara i avui en aquest congrés de ciutats intel·ligents. Quan preparava la presentació vaig dir, bueno, anem a mirar quina és la definició de Smart City, que ja una mica intuïa i veia la relació, però vaig dir, bueno, que tampoc no diguis alguna cosa que no és encertada.
I aquesta és la definició primera que em va sortir, extreta de la Viquipèdia, que la llegiré, i diu: les ciutats intel·ligents són les ciutats que estan dotades de mecanismes basats en les tecnologies de la societat de la informació i la comunicació, enfocats a millorar tant la gestió dels diferents serveis com la qualitat de vida dels seus habitants. Quedeu-vos amb aquestes paraules, sobretot les que estan marcades en color, perquè les anirem recuperant al llarg de la presentació i veureu com van encaixant a dintre el projecte, perquè en realitat va complint una mica tot això que hi diu. Una ciutat pot ser qualificada intel·ligent quan inverteix en capital humà i social, en infraestructures tradicionals i modernes, en infraestructures de comunicacions de combustible, en desenvolupament econòmic sostenible, en tant que és una iniciativa promoguda per Medi Ambient, de les dues entitats. Evidentment, doncs, és una iniciativa que promou la sostenibilitat i queda definit en aquesta definició, a la redundància, de ciutats intel·ligents o de smart cities, una ciutat no pot ser intel·ligent si no és sostenible. Per tant, evidentment, aquesta iniciativa que ara us presentaré estaria dintre d'aquest concepte de ciutat intel·ligent. I una altra qualitat de vida que també promourem amb aquest app, o sigui, no hi pot haver millora de la qualitat de vida sense que els pobles i ciutats, el planeta, en definitiva, sigui sostenible, i amb una gestió racional dels recursos naturals a través de la gestió participativa. Veurem també que és un projecte participat i que el que vol és promoure la participació de la ciutadania a diferents nivells. I, bueno, per què ara? He dit el per què aquí, però per què ara? Bueno, perquè ara amb l'àrea, bueno, aquest projecte va sortir arran d'una idea de fa potser no sé quants anys, però uns quants, i avui justament és el dia que veu la llum, en el sentit que fins ara ha estat en fase de desenvolupament, ha sigut un procés llarg, un embaràs de més de 9 mesos, diguéssim, i avui podríem dir que és el dia que el donem a conèixer, i a partir d'ara, un cop desenvolupat, o més o menys desenvolupat, sempre hi ha coses que anem millorant i modificant, però que entraríem en aquesta fase d'implementació, que és donar-lo a conèixer i que els diferents públics als qui s'adreça, que ara coneixerem, el vagin fent seu i vagin nodrint aquest projecte que al final construirem entre tots, o aquesta és la intenció. Què és? Què és? Doncs aquest API i web, que veurem que són les dues parts del projecte, en definitiva, és, resumint, un mapa d'ecopunts de la província de Barcelona. Això inclou evidentment els municipis de l'àrea metropolitana i la resta de municipis de la província de Barcelona. Què persegueix aquest projecte d'Ecopunts Gaia? L'objectiu del projecte és descobrir el territori en clau de sostenibilitat i, per tant, geolocalitzar totes les iniciatives, o totes les que puguem, les iniciatives ambientals. Entenem per Ecopunts aquestes iniciatives ambientals geolocalitzades en un mapa, i en la mesura que les donem a conèixer, entenem que també les estem promovent, o sigui, els estem donant un valor i les estem difonent i estem apostant per elles. I això, bueno, com deia, a totes les iniciatives ambientals que existeixen a la província de Barcelona. Amb això coincideix amb dues de les línies en les que treballem a la Diputació de Barcelona, en concret a l'àrea de Medi Ambient, que són les de sensibilització, és a dir, la de promoure conductes, actituds i comportaments a favor del medi ambient, i la de divulgar, en el sentit de donar a conèixer tot allò que fem i tot allò que es fa des dels municipis. A qui s'adreça aquest projecte? Doncs bé, en primer lloc, com a Diputació que som i com a Diputació treballem pels ajuntaments, a tots els ajuntaments, tots els municipis de la província de Barcelona, que, com sabem, treballen i tenen molts projectes relacionats amb el medi ambient i per impulsar aquesta preservació del medi. I un dels problemes amb el que ens trobem recurrentment és que totes aquestes iniciatives molts cops
costen de fer arribar a la ciutadania, o sigui, costen de donar-les a conèixer i saber que existeixen. Per tant, el primer públic seria els ajuntaments que puguin estar interessats en localitzar allò que estan fent en matèria de medi ambient en aquest mapa d'ecopunts. Després, l'altre públic serien doncs, establiments, petits comerços locals, cooperatives, associacions, entitats que treballen en algun dels valors que estem promovent amb aquest projecte de sostenibilitat, ja sigui en termes socials, econòmics o ambientals, i que siguin susceptibles també de poder-se localitzar en aquest mapa. I finalment, a la ciutadania. No tan sols aquells que estan interessats en conèixer el que s'està fent i les iniciatives que existeixen en el territori, sinó aquells que en descobreixen de noves i les proposen per ser introduïdes en el mapa. Com ho fem, això? Doncs ja ho he anat avançant i per tant, en aquest sentit, poc més a dir, però sobretot, ho farem de manera col·laborativa, és a dir, amb la participació de Ciutadana i de tots aquests actors que estan implicats i que esperem que a mesura que va evolucionant el projecte i es va implementant, doncs vagi prenent cada cop més força i cada cop hi hagi més gent que està involucrada i participa en aquest projecte, perquè la idea és això, construir aquest mapa entre tots, no? I que estigui cada cop més farcit d'aquestes iniciatives. Quines iniciatives són susceptibles de ser introduïdes en aquest mapa? Doncs conjuntament amb l'àrea metropolitana vam estar en diverses reunions, vam establir 8 categories i 90 subcategories. Aquestes són les que actualment vam considerar després de parlar-ho que eren interessants en aquest primer moment o que vam considerar interessants de fer constar, de tenir presència en aquest mapa. Evidentment, si després veiem que n'hi ha algunes que no surten mai, que no apareixen, i en canvi n'hi ha de noves, que des de la ciutadania o qualsevol de les altres entitats involucrades ens volen proposar o considerem que són interessants, doncs també es podran anar introduint. Però de moment tenim aquestes 8 categories i 90 subcategories relacionades amb aquests àmbits temàtics. Aigua, mobilitat i accessibilitat, patrimoni natural i cultural, residus, energia, comerços i serveis locals, informació i educació ambiental i organitzacions, iniciatives i empreses sostenibles o que treballin en algun dels paràmetres de la sostenibilitat. Llavors, veureu aquestes categories i les seves subcategories estan totes definides tant a la web com a l'app. I per tant, si teniu interès, doncs poden ser des d'una deixalleria, des d'un punt de recàrrega de vehicles elèctrics o un punt de bicing a Barcelona, per exemple, des de comerços o cooperatives que treballen amb productes locals o de proximitat, etc. Llavors, com funciona tot això? La idea és que tenim, tots nosaltres tenim mòbil i la idea també doncs, era això, no? Utilitzar les tecnologies d'aquestes, les noves tecnologies de les ciutats intel·ligents a través de tecnologies mòbils i també disposarem d'un web. Quin és l'objectiu? Doncs que les persones interessades en participar en aquest projecte ens puguem desplaçar pel territori amb el nostre smartphone i a través de l'app proposar i conèixer els ecopunts que tenim. Després entraré una mica més en el tema de com està estructurat l'app i veurem que podem fer cerca per categories, podem fer cerca també per la zona on estem, o sigui, per codi postal o bé per adreça, amb la qual cosa també ens facilita molt el fet de poder trobar allò que busquem, perquè ara no hi ha masses iniciatives encara en el mapa, perquè en vam posar algunes, sobretot de l'àrea metropolitana, perquè veiéssim una mica com queda, però com dic, això s'anirà farcint de mica en mica i serà, esperem, és la intenció i el desig que es vagi estenent a tots els municipis de la província de Barcelona.
però si això va funcionant, pot ser que n'hi hagi moltes, llavors també aquests criteris de cerca ajudaran a trobar allò que com a usuaris estem buscant, no? En què es concreta, ja també ho he anat dient, tenim una app, aquesta seria la pantalla un cop ens descarreguem l'app a través dels stores de Google o d'iPhone, i aquesta seria com la pantalla inicial. Val? I després també tenim una web. Les dues parts, diguéssim, tenen una base de dades que comparteixen, aquest seria el denominador comú, que són aquestes dades obertes de punts al mapa. I després, quina seria la principal diferència? És a dir, què té l'app que no té la web? Doncs hi ha una part que només podem trobar a l'app, que és el que comentava l'Anna, i que vam introduir amb l'app. Perquè bueno, quan plantejàvem el projecte el que vèiem és que, d'acord, o sigui, volíem arribar amb aquest mapa d'ecopunts, podíem arribar a un públic inicialment sensibilitzat en la temàtica ambiental, és a dir, que ja tingui interès, però què passava amb la gent que d'entrada doncs, no tenia interès en aquesta temàtica i és un públic al qual també ens era molt important poder arribar. En aquest sentit, vam estar dissenyant aquest joc, que seria la part més de Gaia, diguéssim, en el qual els usuaris, les persones que es descarreguin aquest app, a banda de tenir accés al mapa d'ecopunts de la província, també podran jugar i a construir la seva ciutat sostenible i a lluitar de manera col·lectiva i també individual contra esdeveniments catastròfics, com per exemple, i el que deia l'Anna, el canvi climàtic. Llavors, bueno, veiem que a la pantalla d'abans, a l'app, doncs això, els usuaris que hem anomenat gaians, és a dir, aquests defensors de la terra que circularan pel territori en busca d'ecopunts, en aquest cas els ecopunts serien punts d'energia, per això li hem dit radar key, o sigui, aquest terme que designa energia, perquè la Terra està, bueno, ens hem trobat amb una sèrie d'investigacions revolucionàries i els científics afirmen que la Terra està malalta, que ha perdut molta d'aquesta energia aquí i també s'ha descobert que aquesta energia aquí forma part de les persones i que en la mesura que respirem, que bevem aigua, aquesta energia aquí del medi passa a formar part de les persones. I per tant, quan la Terra disminueix l'energia aquí, les persones també la disminuïm i a la inversa. Llavors, una mica la idea és que els ciutadans de Gaia, els gaians, que seran els usuaris del joc, circularan per aquest territori a la recerca d'ecopunts, a la recerca de punts d'energia. A mesura que troben que fan check-ins en aquests ecopunts i que en proposen de nous, aniran augmentant la seva energia i tindran una recompensa en forma de cartes que seran les que permetran construir aquesta ciutat. En definitiva, es tracta d'un joc d'acció i d'estratègia, vull dir que, bueno, no sé si heu jugat a Colonos de Catan i aquestes coses, però bueno, una mica la idea seria aquesta, no? Que hi ha tota aquesta part d'acció i d'estratègia, hi ha una part individual i hi ha una part també de lluita col·lectiva en aquest salvar la Terra, de lluitar contra aquests esdeveniments que ens afecten i que afecten el planeta. Bueno, aquí he posat una mostra de diferents pantalles que ens podrem trobar els qui disposem d'aquest app. I aquí bueno, una mostra de la pantalla de la web, que bueno, com us deia, tota la part de categories i subcategories les podreu trobar aquí en aquest apartat d'ecopunts. I una altra de les coses també que permet aquest projecte és el fet d'enviar imatges i relats vinculades a qualsevol dels ecopunts. Perquè bueno, al final, no, el fet de passejar pel territori, diguéssim, no deixa de ser una experiència sensorial i també volíem una mica relacionar-ho amb tot aquest moviment social de, encara no està vinculat a Instagram, potser més endavant, però de poder visualment enviar imatges i experiències que relacionem amb aquests ecopunts. Vull dir que al final tots ens relacionem, no?
cada ecopunt pot tenir per nosaltres una experiència diferent i també volíem que això doncs, pogués aparèixer aquí i els usuaris poguessin compartir les seves experiències. I res, ja per acabar, i relacionat amb aquest congrés de Smart Cities, les ciutats canviaran el món o estan canviant i transformant el món i per tant us convidem a unir-vos a aquest projecte Gaia i a ser gaians i entre tots incrementar l'energia aquí del planeta i la nostra. I bé, doncs també coincidint amb l'eslògan aquest de Smart Cities, Empower Cities, Empower People, en definitiva si empoderem les ciutats, que és el que també estem fent amb aquest projecte, també estem empoderant les persones i a la inversa, empoderar les persones significa empoderar les ciutats. I fins aquí, gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta. No m'has fallat, eh? Hola, bon dia. Bon dia. La veritat és que ho he trobat molt interessant, sobretot el tipus d'informació que recull, però esteu una mica restringits a que la gent es descarregui l'app i la difusió de l'app. Llavors, la meva pregunta era, teniu intenció de publicar això en el portal de dades obertes de la Diputació, la informació, vull dir, perquè tant els ajuntaments com altra gent se la pugui utilitzar. Sí, bueno, ja et dic que just ara comencem aquesta fase d'implementació i sobretot vindrà aquesta part de donar a conèixer, que és el pas anterior a que la gent pugui utilitzar tant l'app com la web, no? Tot el projecte en si. Llavors, evidentment, col·laborant amb els companys de dades obertes i això a través de la Diputació i tots els portals que ens permetin fer difusió això, penjar l'app també al portal de la Diputació conjuntament amb tots els apps que fem, també a través de l'àrea metropolitana a través dels seus mecanismes i bueno, tots els que tinguem nosaltres, tot el que puguem, vaja, mailing, després també la idea serà fer alguna jornada per donar-lo a conèixer, als ajuntaments primer, però després que això es vagi com escalant i arribant a tots els possibles públics interessats. O sigui que estem aquí i encara hem de mirar com, però evidentment que tots els llocs on puguem fer difusió i primer com a entitat que som de la Diputació, doncs a la Diputació i a l'àrea, doncs per aquí començarem, sí. Molt bé, sí? Sí, ara. També aprofito per recordar que tenim un portal, un agregador d'apps, diguéssim, de l'àmbit públic, municipal i de la pròpia Diputació i per tant doncs, segur que tant punt tinguem, ho carregarem al MuniApps. Alguna pregunta més? Doncs faré tot Vasques Cante, demanaré un aplaudiment per la presentació de la Núria i l'Anna i donar-los les gràcies. Molt bé.